Bueno, jo crec és que els resultats que s'estan donant aquesta setmana contra l'Espanyol B, per mi que ha sigut un resultat dolent, perquè amb un empat no sortim de pobres. Ja el que hem de fer és haver guanyat per saber si volíem fer alguna més aquesta lliga o si realment volem passar totalment desapercibuts i acabar la lliga, el que dic sempre jo, incoloro, inodoro e insípido, que vol dir no res. El pitjor lloc on estem a la taula és aquesta, perquè no juguem ni per anar a dalt ni per lluitar, almenys per tenir una mica de trempera per si baixem o no de categoria. Aleshores, el que hem de fer ara és aquest empat, donar-lo com a positiu, però cuidado, no ens enganyem. No m'ha empatat amb el Manchester City, amb el l'Espanyol B, que va 15 per a la taula classificatòria, amb 27 punts. Per tant, jo crec que això no ens traurà d'una situació amb stand-by, una situació molt errònia, una situació molt tranquil·la, una situació que no serveix per res, però és el que hi ha. I en quant als fitxatges, jo crec que al mercat d'hivern sí que s'ha fet un bon fitxatge, sobretot el fitxatge del Nierga i ja del Javi com se diu? López, de Javi López, i bueno, s'ha de veure com resultaran i com se situaran al camp i com s'adaptaran a aquest estil de joc de l'entrenador. Resumint, crec que la jornada ha sigut per mi gens positiva, és una jornada que haguéssim pogut assolir un altre resultat, sobretot guanyar i intentar començar a esgarrapar punts als equips de dalt, i en canvi hem sigut una jornada més, un partit menys, amb un 1-1, que, ojo, no li va bé ni a l'Espanyol B ni ens va bé a nosaltres.